Com que des de les 4? Hòstia, Sí, estic a l'aeroport. Vale, em pensava que estaves de Que festa. me'n vaig a no sé on. Què vol dir a no sé on? Sorpresa? És una sorpresa, sí. No fotis, Gemma, què dius? Oh, i tant. Que bèstia. Per tant, estàs aquí amb qui? Amb la família, amb els amics? Amb qui estàs? Amb la meva mare i la parella de la meva mare. Hola, Gemma. Bueno, t'estem trucant en directe des del matí, la mare que el va parir, comunicació directa amb l'aeroport del Prat, de Barcelona. Diu la família que t'estimen molt i que te'n vas a... Família, ho dic o no? Diu que... Sí, que estem impacients. Hola, que bèstia. Bueno, sí. doncs mira, Gemma. Digue'm. Que sàpigues... Gemma... Sí? Ai, que fort. Que sàpigues que estàs a punt d'agafar un avió que et portarà fins a... Venècia! Que guai! Ai! Moltes gràcies! Al matí la mare que el va parir a Flashback.